L'associació Dia de la Terra ha organitzat un nou any la Fira per la Terra a Barcelona. Les entitats participants tenen en comú l'objectiu d'evitar les agressions que la societat moderna fa als sistemes naturals i socials i proposar formes de comportament respectuosos, cooperatius i solidaris. Diverses associacions animalistes han estat presents en aquesta fira per promoure els drets dels animals i el veganisme. En els diferents estands s'han pogut veure llibres i diferents objectes com xapes i punts de llibres per difondre la defensa animal. Altres estands també han ofert menjars i menús vegans com a opció respectuosa cap al planeta. En un ambient lúdic, la població que s'ha pogut acostar fins a la Ciutadella i al passeig Lluís Companys ha pogut gaudir de les parades de menjar, els estands de les diverses associacions i les activitats infantils i flashmobs que aquest any també s'han organitzat. Ay, que la pierde. Ay, esos amores incondicionales, David.